El circ és un art d'arts que està en contínua evolució. Ho han tornat a demostrar els espectacles programats a trapezi, com el de la companyia P-Circ, que aplega acrobàcies, coreografies i teatre. Els organitzadors han fet avui un balanç positiu, tant a nivell artístic com de públic, malgrat un cert descens de visitants, d'una edició marcada per la retallada pressupostària i per un manifest d'artistes i personalitats que han acusat les administracions públiques de posar en perill l'essència de la fira. Avui, Ajuntament i Generalitat han ratificat el compromís amb trapezi. Per a la pròxima edició, toca repensar el model. Crec que el que s'ha de mantenir és el nivell i l'estatus que sempre ha tingut trapezi, i és evident que s'hauran de replantejar algun tipus de format des d'algun dia, concentrar més el cap de setmana. Pels artistes participants, trapezi continua sent un gran aparador. Hi ha molta gent que està dintre un festival de circ i que passen 3 dies aquí, veiem moltes coses, i també tenen el seu petit moment per la gent que comença com nosaltres i que té ganes d'ensenyar. Trapezi aposta per projectar futurs valors del circ. Tant és així que aquest espai, batejat com el Covador, està consagrat a alumnes d'escoles de circ que tenen aquí les primeres experiències davant del públic. Víctor Sorribes, TV3, Reus.